Iparralde o Ipar Euskal Herria és el conjunt de territoris històrics del País Basc sota l'administració francesa, que correspondria al departament francès dels Pirineus Atlàntics i que nosaltres recorrerem una part d'ell, als voltants de Saint-Jean-Pied-de-Port. Amb uns 1.500 habitants, Saint-Jean-Pied-de-Port, en basc Donibane Garatzi, en occità Saint-Joan-Pied-de-Port, en francès i oficialment Saint-Jean-Pied-de-Port, és la capital de la Baixa Navarra, un dels 7 territoris que formen Euskal Herria, el departament francès dels Pirineus Atlàntics a la regió de la Nova Aquitània. Donada la gran distància, la primera etapa, però, la farem fins a Tudela, on aprofitarem a recórrer alguns dels seus llocs. Ja a Tudela comencem veient la Plaza de los Fueros del segle XVII. Totes i cadascuna de les façanes de les cases estan guarnides amb pintures i, evidentment, no poden faltar els temes taurins. El nucli antic està tot a tocar i sense adonar-nos-en arribem a la catedral. Capelles interiors estan extremadament recarregades, cosa que es distancia molt del meu gust.
I des del Cerro del Cristo acomiadem el dia d'avui a Tudela. Nou dia, nou lloc. Estem a Roncesvalles. Roncesvalles, o Reaga en basc, és una població fronterera d'una vintena d'habitants a la ratlla dels 1.000 metres d'alçada entre França i la península Ibèrica, que és rellevant tant des del punt de vista històric com de la llegenda. És pas obligat cap a Santiago el camí europeu i és el punt per on entraren celtes, bàrbars, gots i al segle VIII Carlemany amb el seu exèrcit camí de Saragossa. La col·legiata, d'estil gòtic francès del segle XIV, sembla ser, segons conta la llegenda, que és on un pastor trobà la imatge de la Verge. Actualment, la imatge de la Verge està revestida en plata. La capella del Sancti Spiritu o Sil de Carlemany és l'edifici més antic del conjunt, del segle XII. I una de les llegendes que l'envolten és la que diu que és el lloc on el mateix Roldan va clavar la seva espasa després d'ésser derrotat, i que també a la cripta descansen els francs derrotats a la famosa batalla, inclòs el mateix Roldan. Al capdamunt del Porto d'Ivanyeta, de 1.057 metres d'alçada, trobem el monument a Roldan. I l'ermita de Sant Salvador, amb la seva famosa campana que des de l'any 1000 serveix de guia als peregrins que provenen d'Europa cap a Santiago de Compostel·la.